passa? No en tinc ni idea. En Joan i jo ens separem. Ah, doncs tampoc és tan greu. Però què dius? Ho hem parlat molt de temps i els dos creiem que és el millor. Hola, mamá. Esto del ejército es una puta mierda. Y ponemos muros en tu mente, y ponemos muros. Que no te va la buena gente, que son Está suave. A mi m'agrada mirar les estrelles, Anna. No, a tu el que t'agrada és no estar a casa, Juli. Ai, que no l'havíeu vist vosaltres acabat el pit. No. Com que no ens volíeu convidar. Què? Me l'ensenyes? El pis, Juli. Voler tornar per poder explicar al món el que pot arribar a fer un home inculcat en una ideologia tan salvatge com el nazisme, com el feixisme, de com un home es pot transformar en una bèstia. Per què serveixen les paraules? A vegades m'ho pregunto. Per créixer i multiplicar-nos. Per dir les coses d'una altra manera. Per ajudar-nos a creure obstinadament que la riquesa de les paraules és un signe indiscutible de la riquesa de l'esperit. Se alzó un canto de ángeles, pero de ángeles furiosos que reñían a la gente y que les enseñaban que estaban ante las almas muertas de todos los soldados muertos en la guerra. Una mosca volava per la llum i la llum es va apagar. I a la panxa de l'aranya va trobar una seda estranya. Vanilla cupcake and crisp apple strudel, pizza with mushroom and chicken with noodles. Oh yes, I think that all these taste so good. These are a few of my favorite